Ei, va com va o què? Heu tingut pont o què? Jo sí, però de tota manera avui és dimarts, amb la qual cosa a nosaltres la veu haureu trobat el va com va. I si no l'heu trobat serà perquè no l'heu buscat. O sigui que ja tardeu, que s'acaba el dimarts. Bo, demà encara està i demà és festiu. Podeu gaudir el dia de la Puríssima, de la lectura del va com va i d'altres interessants articles. Esta setmana tenia ganes de parlar dels antivacunes. Jo no els he dedicat suficient atenció i suficient estima als antivacunes. I esta ha sigut una bona setmana. Arran sobretot de dos fets. D'una banda, les cues aquestes de penya que ha anat a vacunar-se l'últim moment per aconseguir el certificat Covid aquest i poder entrar al bar. Aleshores, vull dir, jo hi tinc el dubte, no? Vull dir, davant de la possibilitat de no entrar al bar, aquesta gent ha vist la llum i de sobte ha entès que vacunar-se és guai i que això dels microchips i de no sé què més és una xorrada i una magufada? Opció A. O, opció B, no eren patants, no eren patants els microchips. Vull dir que si pensen que s'han injectat microchips i coses d'aquestes, ara pensaran que no és tan greu, que igual el microchip, mira, igual poden agafar el wifi o una cosa així, o poden carregar el mòbil clavant-se-lo en la boca, no sé, la veritat, però el cert és que s'han vacunat. Això és bo perquè augmenta el percentatge de gent vacunada, la qual cosa, entre d'altres coses, disminueix el risc de col·lapse sanitari, ara que en altres països menys vacunats estan patint una sisena ona de la Covid. Vull dir, és una bona notícia que aquesta penya se vacune, ara no tenen ni el meu respecte ni la meva comprensió. Jo, el tema que és dels antivacunes, és que de veres no el puc prendre en paciència. A més, i aquesta és la segona cosa que m'ha inspirat l'article, és que de quan en quan m'apareixen al meu timeline i a Twitter i demés alguna gent que seguisc i que en algun moment els tenia respecte intel·lectual, que són magufos d'aquestos antivacunes i que se suposa que són gent d'esquerres, no? I clar, això és una cosa que a mi és que me peta el cap. De fet, algunes persones que a mi me semblaven persones respectables se m'han caigut complets, o sigui, i completes. O sigui que, bàsicament, que se'n poden anar a fer la mà, vull dir, perquè m'han mostrat que el criteri que tenen és absolutament, en fi, volàtil, per no dir tronat. I d'això he parlat en la columna, perquè vaja, això jo crec que ara és molt evident, tingueren falles en setembre i tot, i és evident que estem prou bé, i que és evident que les vacunes és el que ens separen del desastre. És evident que quan no estaven vacunats un percentatge gran de la població estaven com estàvem i ara estem com estem perquè estem vacunats. Vull dir que totes aquestes coses sobre no està aprovat o no sé què, vull dir, ja no se sostenen més. Vull dir, ja està aprovat i està aprovat amb els fets i amb l'estadística, no? De la gent que se contagia i també de la gravetat de la gent que se contagia. Però vaja, aquest fet de l'antivacunisme em crida l'atenció per més temes, no? El que dic, o per més com vessants, el que dic a la columna és que em semblen com fills perfectes, fills complets del neoliberalisme, és a dir, em sembla brutalment neoliberal aquesta gent. És a dir, ells construïssin, són hiperindividualistes i són egoistes, i més coses són. Vull dir, és a dir, són egoistes en el sentit que posen per davant el mínim risc estadístic d'efectes secundaris que tenia la vacuna o el malestar que podies tindre 24 hores, que no era pa tant, per altra banda, doncs posaven, o sigui, per no passar això,
comprometien diguem-ne, l'extensió de la vacunació general i per tant la immunitat com a societat i la reducció de riscos de col·lapse sanitari. És a dir, per un egoisme, per una motivació fútil, banal, ells posaven això per davant de qualsevol responsabilitat col·lectiva. En aquest sentit són individualistes, no? A més, suposa que és gent que pensa, o perquè són joves o perquè se senten sans, que a d'ells la malaltia no els afecta, amb la qual cosa ells han d'exercir la seva individualitat, caiga qui caiga, no? Això d'una banda. I després una altra cosa que em crida l'atenció és aquesta mena de distinció, no? De distinció cutre, una mica sinistra, perquè no sé si s'heu donat compte que bueno, sí que s'heu donat compte perquè és evident, que la penya aquesta que no es vacuna, que evidentment van contra qualsevol criteri científic, contra l'evidència, contra qualsevol cosa, aquesta gent que no es vacuna se sent superior a la gent que es vacuna. Són com els que han vist la veritat i els altres som un ramat i aleshores ells són els guais, els anarquistes fins i tot. Són anarquistes més proper, clar, del libertarisme neoliberal en realitat. És una cosa molt boja, és una exaltació de la individualitat per damunt de qualsevol vincul col·lectiu i damunt això, aquesta mena de sentiment de superioritat, de distinció cutre, de distinció magufa. Ells tenen la veritat perquè ho han llegit en no sé quin WhatsApp o en no sé quin enllaç que li he llegit a Bea Talegón o a la dona aquesta de Paiporta, que vaig a tela, quina decepció amb la dona aquesta. Però, en fi, ja són elles i més gent i ells. Pues això. I això me sembla fatal, en realitat, perquè el que mostren és, vull dir, no se pot ser d'esquerres, vull dir, qualsevol persona d'esquerres, i esta gent és que damunt te volen donar lliçons d'esquerres, esta gent que va de la maneta amb nazis, que van de la maneta amb nazis, que no sé quin dia, el cada setmana n'hi ha una mani, i ahir aniran de la maneta. Esta penya, els magufos més tronats i els nazis aniran. Però esta gent damunt te pretén donar lliçons d'esquerres. Però com vas a ser d'esquerres amb aquest hiperindividualisme de jo faig el que me dóna la gana, caiga qui caiga i per damunt de tot? I això és el dret del fort a exercir la seva força contra el feble. No pot ser d'esquerres si no tens cap sentiment de solidaritat amb la comunitat. L'alliberament té que ser col·lectiu, perquè l'alliberament individual és com una miríada d'individus, tots contra tots. Això és, ja sabem el que és, el neoliberalisme. L'alliberament i la justícia ha de ser col·lectiva, ha d'haver un subjecte col·lectiu en qualsevol emancipació. I aquesta penya va a la d'ells, és a dir, a mi que no me punxen, caiga qui caiga, rebente el món, però a mi que no me punxen, ala ja. En resum, que molt bé els que s'han vacunat perquè van sumant, però que, escolta, que respecte el més mínim. Quina penya més egoista, quina penya més cutre, més magufa i més absurda i gairebé, com dic, gairebé criminal en el seu egoisme. O sigui, que a fer la mà. Els antivacunes, a fer la mà. Ja està. La setmana que ve, més, que n'hi haurà més gent vacunada. I suposa que estarem... Ja teniu el passaport Covid? Jo ja el tinc. Ja me l'havia descarregat fa temps. Ara el tinc en el mòbil, el tinc imprès. O sigui que ja estic preparat per prendre canyes. I per aprendre canyes amb alegria i amb, a més, la tranquil·litat de consciència que jo me vaig vacunar no per les canyes. Exacte. Au, que vaig a bé, passeu-lo bé.